Hola, el meu nom és Samuel. Soc de Salem i estudio primer d'ESO a l'IES Manuel Sánchez Guarner de Castelló de Rugat. Dins de l'àmbit lingüístic i social estem estudiant la toponímia. I ja des del curs passat portem endavant un projecte en el qual treballem els topònims dels diferents pobles que conformen la nostra comunitat educativa. Entre la bibliografia consultada està el llibre de Sánchez Guarner, Els pobles valencians parlen els uns dels altres, del qual he extret aquest fragment que fa referència al meu poble, Salem. Foia de Salem. Al peu de la muntanya del Benicadell hi ha la Foia de Salem, que constituïa una antiga baronia, a què pertangueren Salem, Ràfol de Salem i Beniatjar. També he agafat una dita sobre les xiques del meu poble, que apareix al mateix llibre. En el poble de Salem totes les xiques s'han tirat a la pintura per ser boniques. Quan baixen a la plaça totes pintades, si la calor apreta, tots són xorrades.